memòria. En Son Goku, acompanyat de l'Arale i el detectiu Conan, s'ha passejat aquest dimecres al vespre pel centre de Granollers. I és que la força del superguerrer no és suficient per compensar com n'és de despistat. A la cantonada de la Font d'Europa ha agraït que dues persones l'hagin ajudat a trobar 3 de les 7 boles de drac, del drac de Granollers. Les va perdre fa dies i encara li en falten 4. Vaig perdre les 7 boles del drac i bueno, eren les del drac de Granollers. El que estem fent amb aquest acte és simplement demanar que la gent vingui, ens ajudi, participi, col·labori, que és una cosa que trobem que cal molt, no? Aquí a la gent li agrada participar. Hem vist que amb aquestes 3 primeres boles la gent ha participat moltíssim, ja hem dit, s'han trobat de seguida, no? I la veritat és que no sé, podem estar molt satisfets. Més d'un centenar de persones han participat ja a través de les xarxes socials del Drac de Granollers en aquesta activitat. Una competició per trobar les boles de drac que té premi per a qui n'aconsegueixi alguna. Cada dia, els comptes de Twitter, Facebook, Instagram i Telegram de l'entitat es donen algunes pistes per esbrinar on són. Una manera fàcil d'explicar-ho seria a totes les xarxes socials del Drac, cada dia, a una hora determinada, s'emet un enigma. Aquest enigma et revela on està la bola, quina plaça, quin carrer està la bola. O sigui, jo també les estic buscant, no les sé, no sé on són. Simplement és això, seguir els enigmes, intentar resoldre'ls el més ràpid possible. En Son Goku ha emplaçat tots els participants dissabte a les 10 del matí al ciberespai per saber si s'han recuperat les 7 boles del drac de Granollers. Caldrà veure si tot acaba bé o hi ha llum, foc i destrucció. Sí, vinga, va, posa aquella plaça.